Profesor, que té un moment? Sí, dis-me. Quería pedirle una cosa. Estic fent en un curso de catalán y de verdad me esfuerzo muchísimo, pero no entiendo cuando habla muy rápido. Entonces quisiera ver si puede hablar un poco más despacio. Sí, oi, no me n'havia donat de que potser anava ràpid i tal. Si no, qualsevol cosa, la pròxima classe, al començar amb avises, intentaré anar una mica més lent. Perfecto, sin problema. Per cert, a copisteria, que sàpigues que tens còpies dels apunts, per si hi ha alguna cosa que no entens, que tens allà els apunts, per si el que necessitis. No lo sabía. Bueno, i si tens algun dubte o així, que sàpigues que pots venir a veure'm al despatx i pots preguntar el que vulguis i ja està. Perfecto, gracias. De res. Un petit gest pot suposar un gran canvi en l'adaptació acadèmica de l'estudiantat de mobilitat. El professorat també acull. L'acollida és cosa de tothom. Jo acullo.